Això va per etapes, en fase més de precompetició, després hi ha la fase d'entrenament i finalment el període competitiu. Doncs cada part de la temporada esportiva té els seus millors moments per treballar certes coses. Per tant, el treball ideal seria tot un any mínim per poder desenvolupar diferents estratègies, aconseguir assolir certs objectius al llarg de l'any. No només quan les coses van mal dades o quan hi ha un problema específic, anar a buscar el psicòleg per solucionar allò. Podem solucionar allò, però no estarem fent un treball de millora d'optimitzar el rendiment esportiu i personal. Per tant, és important que sapiguem que el psicòleg té que desenvolupar la seva feina de forma regular amb totes les persones implicades i que necessita cert marge de temps per realment tenir un impacte. I propostes de serveis doncs, poden ser de moltes formes. Treballar grupalment en una sala, treballar grupalment en pista, treballar amb l'entrenador, tenir reunions amb l'estaf, fer sessions de xerrades a pares i mares, treballar de forma individual. Doncs depèn del nivell, depèn de les necessitats de cada club, de cada persona, podem proposar un tipus de treball molt diferent, ajustat com un